Benvinguts oients, al nostre programa ens acompanya una veu compromesa amb la cultura, la llibertat i la memòria del nostre país. Fa justament 100 anys, el 24 d'octubre del 1925, el president Francesc Macià arribava a Moscou per demanar el suport del govern soviètic a la independència de Catalunya. Aquell viatge, tan arriscat com visionari, ens recorda que l'ideal de la nació lliure sempre ha estat per damunt de qualsevol ideologia. Avui, un segle després, continuem parlant d'aquest esperit amb algú que, des de la seva trajectòria política i personal, ha fet d'aquest compromís una forma de vida. Diputat al Parlament de Catalunya, exconseller de Cultura i activista incansable per la defensa dels drets nacionals i culturals del nostre poble, Lluís Puig i Gordi és, sens dubte, un dels noms que mantenen viu aquell fil històric que uneix passat i futur, ideal i acció. Molt bona nit, senyor Puig. Molt bona nit i gràcies per aquesta presentació tan bonica. Un plaer poder-lo tenir en directe des d'aquesta plataforma. Avui ho fem amb una connexió especial, ho fem a través de Zoom i aquesta gravació també la podran veure els nostres oients de la ràdio. Ens acompanya aquí a l'estudi també, deixeu-me'l presentar, Roc Fernández. Bona nit, Roc. Bona nit. Que ha fet una mica d'enllaç amb aquesta entrevista, al qual li agraïm també personalment. Comencem amb una bateria de preguntes. En tenim moltes, ja que el tenim, intentarem recopilar el màxim d'informació. Lluís, vostè és músic, dansaire, gestor cultural i polític. Si hagués de definir-se amb una sola paraula, quina triaria? Cultura, país o resistència? És que totes tres van juntes, perquè resistim amb la cultura, fem molt país. I amb una de sola quedes coix. El nostre país no s'entén sense la cultura i la llengua, evidentment, i la nostra cultura i la nostra llengua porten implícita una resistència des de fa molts segles. Ja miraré de ser breu com a respostes, però haig de fer-ho així. Perfecte. D'on neix la seva vocació per la cultura popular i la dansa? Té algun record en concret o mestre que marqués aquesta trajectòria? Sí, els records els tinc tots, encara bé. Començo de ben jovenet, amb 14 anys en el món sardanista, després passo al món dels esbarts dansaires. Dels esbarts dansaires passo a estudiar música i a tocar música tradicional perquè no m'estranyava estar fent coses amb dansa i no saber què deien les partitures. Per tant, faig aquest pas per xafarderia. I d'aquí passo a relacionar-me amb el món ateneístic, de geganters, de corals, de teatre, de centres d'estudis. Progressivament ha sigut un aprenentatge constant al llarg de tota la meva vida que, sortosament, m'he pogut dedicar sempre a la cultura. Parlem a parlar, si us sembla bé, d'una mica d'aquest dossier. Què passa? Aquest 2025 fa 100 anys del viatge d'un tal Monsieur Maurice Morel a Moscou i de la preparació de la conspiració de Prats de Molló. Aquest Monsieur Maurice Morel era Francesc Macià. Com creu que hem d'entendre avui aquell episodi? Com un gest desesperat o una estratègia política o un acte de fe? No, era sense cap mena de dubte una estratègia política. Quan Macià va a Moscou, anteriorment ja estava en relació i en col·laboració, per exemple, amb el Sinn Féin, el partit independentista més antic d'Europa, encara avui en dia. I després això crea Estat català. Del Sinn Féin i d'Irlanda rep ajudes també en molts altres temes d'estratègia geogràfica, militar, d'aprenentatge als soldats. El viatge a Moscou, com tota la seva relació que fa en bona part de tots els països del món, també molt especialment amb Centreamèrica, Mèxic, Cuba, Estats Units també, etc., tenia una gran mà dreta que era en Carner Ribalta. Carner Ribalta era la mà dreta de Macià per tots els afers internacionals i Macià va a Moscou acompanyat de Carner Ribalta, que és qui a través d'Andreu Nin, personatge important en el moviment soviètic, li obre les portes. Per tant, no era una casualitat, no era un viatge que es negociés en 24 hores amb un WhatsApp. Eren viatges molt preparats, molt programats, molt ben treballats i, per tant, d'una estratègia molt ben pensada. Sovint es parla de Macià com l'avi, el patriarca de la Catalunya moderna, però abans d'això va ser un militar i un conspirador. Com encaixa aquesta evolució amb la imatge més institucional que en tenim?
Bé, ens ha quedat aquesta imatge institucional perquè, evidentment, va ser un president de la Generalitat que amb un mandat molt curt, de menys de 2 anys, va deixar una petja profunda, no? Però, esclar, a la figura de l'avi, el seu aspecte més llegendari i mític, venia treballat des de feia molts anys, no? Macià era un militar de carrera que es nega a signar uns documents donant suport als militars que havien fet un atemptat contra la seu del Cucut. I ell diu que els seus principis militars l'impedien fer això. A partir d'aquí, quan deixa la carrera militar, a prop de ser coronel, és tan estimat i admirat per tota la gent de les Borges Blanques i dels voltants de bona part de Lleida que el convencen perquè es presenti per diputat a les Corts de Madrid. Ho intenta, guanya l'acte de diputat, evidentment, allà intenta fer en política millorar la relació entre Catalunya i Espanya, millorar la vida dels treballadors de la terra, bàsicament, i veu que no hi ha res a fer, que no es pot en política canviar aquesta relació bilateral de cap forma com tantes vegades ha passat a la història. I a partir d'aquí, amb el cop d'estat de Primo de Rivera, ja marxa a l'exili i comença a preparar l'alliberament de Catalunya, que és el que volia fer. Què ens diu del caràcter i la visió de Macià? El fet que busqués aquest suport internacional, fins i tot a la Unió Soviètica, per assolir la independència de Catalunya. Bé, aviam, la Unió Soviètica, ell queda com un gran home d'estat, queda com un estadista, perquè precisament aquest dossier que parlàveu i que ara ha publicat, traduït al català també, Estat Català, el partit Estat Català d'avui en dia, ho ha publicat ara amb motiu d'aquest centenari, es veu claríssim que tenia una talla amb una visió molt clara geopolítica, militar, de resistència, revolucionari, etc. Però endreçat amb una talla inqüestionable. No? I, per tant, aquesta és l'imatge que dona Macià a tothom que va a Moscou, al Kremlin, i marxa d'allà amb el convenciment que li han assegurat aquesta ajuda. Ajuda econòmica, ajuda militar, amb armament, etc. No? Pocs mesos després que ell marxa de Moscou, hi ha un canvi de política, cauen els dirigents i els que entren nous ja no volen saber res d'aquest tema. Però vull dir que una persona que en 2, 3, 4 reunions, en 15 dies a Moscou, amb el seu dossier, convenç una macronació com era Rússia per una cosa tan petitona com som Catalunya, vist geogràficament i proporcionalment, és que evidentment havia de donar una talla importantíssima, no? El complot de Prats de Molló va fracassar militarment, però va triomfar mediàticament. La causa catalana va arribar a la premsa d'arreu. Creu que Macià era conscient que aquell judici a París podia servir més que una revolta armada? Bé, el complot militar no va fracassar, perquè el van aturar pocs dies abans de que fessin l'inici de la travessa de la frontera, diguem-ne, no? Va fracassar l'intent. No van arribar a temps. Uns dies abans va ser detingut, el 4 de novembre de 1926. En aquells moments hi ha un desànim generalitzat. Tots els conjurats i els membres de l'Estat Major que tenia en Francesc Macià. Però en Francesc Macià, precisament per la seva reputació, no queda tancat a la presó a Perpinyà junt amb els altres a l'espera d'anar a judici, sinó que el deixen seguir residint on habitualment ell ja residia, que era i és encara avui l'Hotel de França. En la primera visita que Macià pot anar a la caserna militar on estan tancats tots els seus soldats i els seus col·laboradors d'Estat Major, els diu clarament: no us desanimeu, que això ho podem convertir en una gran victòria de llançament del nostre projecte. Això s'ho diu ja dic, abans d'anar cap a París, el gener del 1927, que és quan se celebra el judici. I, evidentment, en aquell judici parla com un gran senyor i com un gran líder que és, assumint totes les responsabilitats, li diu al jutge: tots aquests homes que heu detingut no són ni bandolers, ni lladres, ni assassins. Són soldats que volen alliberar Catalunya sota la meva responsabilitat. Evidentment, aquest judici es converteix en una acció internacional increïble. Totes les portades dels diaris
francesos, europeus i mundials porten la notícia d'aquest judici a primera pàgina. Són molts els diaris que hi ha, els que hem pogut accedir nosaltres, quantitat de publicacions digitalitzades on veus el ressò internacional que va tenir el fet català en aquests moments de lluita contra una dictadura militar espanyola. Sí, és a dir, la Macià va anar a Moscou a demanar armes, suport financer i polític, però realment això sobre la voluntat de l'independentisme de l'època ho va convertir en un gran moviment internacional, per el que ens està dient, no? De la repercussió en tots els diaris internacionals. En aquell moment hem d'entendre que veníem de feia uns anys del final de la Primera Guerra Mundial. El final de la Primera Guerra Mundial permet la creació canvis de fronteres a molts llocs d'Europa. I, per tant, era un moment òptim també per aconseguir una redefinició de les fronteres, per dir-ho així, dels països que s'anaven formant. I aquesta visió és la que és important, de dir, no era un moment perquè sí, a part que hi hagués un dictador militar al govern espanyol, però sinó que es venia d'una una nova configuració de l'Europa, dels països d'Europa que se sabia, no? I, per tant, era el moment ideal per fer això. En aquell moment no en deien independentistes, en deien separatistes. Evidentment es volien separar de l'estat que colonitzava i que colonitza encara la nostra terra, no? Bé, la cosa va anar així, però està clar que va ser un gran moment internacional de donar a conèixer la causa catalana i espanyola a tot el món. Com valora la manera que, com el Kremlin i la Internacional Comunista van percebre a Macià? Un nacionalista revolucionari? Un aliat puntual? O un oportunista geopolític? Home, Rússia, quan el consideren un home d'estat, pel dossier que porta i que tothom pot llegir ara ja a dia d'avui, queda demostrat que no era un romàntic ni estava fent un projecte inventat en 4 dies, Però sobretot veuen una oportunitat seguríssim d'ajudar aquest nou país que s'havia de formar, Catalunya, evidentment per recolzar el seu partit comunista, els comunistes de Catalunya i d'Espanya, de retruc. No ens enganyem. Rússia, de forma més imperialista o no, però el que està clar que li podia interessar perfectament aquesta revolució armada en el triangle que som Catalunya, com a pota més cap a l'Atlàntic, per dir-ho així, i cap al Mediterrani, d'una Catalunya amiga del seu estat, no? Segur que hi veien aquesta oportunitat. No perquè ells volguessin desestabilitzar Espanya, perquè sí, sinó perquè precisament gràcies a aquesta revolta, penseu que Macià hi va després d'haver creat una taula de diàleg amb comunistes, anarquistes, tot en menes de decisions separatistes, catalanistes, etc. Vull dir que no hi va com un cap d'un partit polític i prou, sinó que hi va representant tota una gran transversalitat, comunistes inclosos, no? Aquest somni va ser més una mostra d'idealisme polític o una ingenuïtat perillosa que podria haver arrossegat a Catalunya a una guerra internacional? Home, ara tot això és fer politicoficció i jo tampoc sóc un gran analista ni d'Europa del segle XX ni de la política en general, no? No, jo no crec. La història de Catalunya, amb molts Felips diferents, amb molts Borbons diferents, ha buscat aliances amb francesos, amb anglesos, eh, tot tipus de bandes per aconseguir que fossin respectades les lleis de Catalunya davant dels incompliments reials dels Borbons segon, tercer, quart, cinquè, etc. Per tant, Catalunya sempre ha buscat aquestes aliances. Normalment no han sortit gaire bé, perquè la veritat no ha donat tot el fruit que quedaven. Però fins i tot, per dir-ho una de les últimes vegades, amb les guerres de Napoleó, amb les guerres del francès a Espanya, al final, fins i tot, ara no sé si m'equivocaré, el Josep Bonaparte, no sé si era el germà, ara no recordo exactament, de Napoleó, acaba flirtejant i relacionant-se molt bé amb la part de Catalunya, perquè també veien una oportunitat clara de retornar o d'incorporar a Catalunya dins del seu imperi francès, no?
Per tant, suposo que Catalunya està molt ben ubicada geogràficament, a nivell d'estratègia, de, de trasllats, des de la via Augusta dels romans que van elaborar fins a l'AP7 que tenim ara, està clar que sempre ha sigut un bon lloc de pas, d'anar amunt i avall i d'ubicar-se molt ben situat de cara al Mediterrani, etc etc. No? Jo penso que tot això, aquesta gent que es dediquen a aquests temes, ho saben, o ho veuen, o ho intueixen. Sí, però seguint una miqueta amb aquesta politicoficció, en Lluís Puig, què diries si lo de Moscou hagués tingut èxit? Si parlaríem avui d'una Catalunya lliure o una Catalunya que hauria perdut la seva ànima? Què pensa en Lluís Puig? No, l'ànima a Catalunya no l'hauria perdut. No? Seguiríem parlant català, seguiríem tenint la nostra cultura i seríem un país normal d'Europa, democràtic, civilitzat, amb relacions comercials amb tots els països veïns i acollint la gent que en aquests moments necessita venir a treballar, a viure i refer la seva vida. No, no crec que la situació fos diferent. El comunisme ha tingut la seva història i ha anat com ha anat, però en tot cas, si el suport de Moscou en aquells moments hagués ajudat a acabar tenint una Europa, una Catalunya independent, segurament haurien canviat moltes coses, clar. És que la mancomunitat ja no hauria sigut el mateix. Penseu que estem en un moment que la mancomunitat, el primer objectiu és que cada poble de Catalunya tingui una carretera per arribar-hi, un telèfon i una biblioteca. Perquè no hi era això el 1926, quan estem parlant ara dels fets de Presa de Molló, no? Per tant, la modernització del país calia fer-la i s'ha fet, i malgrat no s'ha pogut fer en plena llibertat, està clar. No és paradoxal que un líder que volia alliberar Catalunya del domini espanyol recorregués a la tutela d'una altra gran potència? Fa unes preguntes avui difícils, eh? Ens ho hem preparat. Ens ho hem preparat. I gran potència Rússia, per descomptat, però també quedava prou lluny geogràficament de Catalunya. En Macià pren el viatge des de París per anar a Moscou i no recordo quants dies està per arribar-hi, però no es viatjava a la velocitat d'avui en dia, diguem-ne, no? Per tant, les distàncies en aquell moment, els quilòmetres de separació, en aquells moments sí que influïen. No hi havia drons que venien volant i et podien fotre a l'aeroport en 4 hores, no? Per tant, el fet que un aliat estigués a milers de quilòmetres de Catalunya, no crec que això amoïnés gaire, vaja. Si traslladem aquesta situació al segle XXI, creu que la internacionalització continua sent l'eina clau per qualsevol moviment sobiranista? Sí, sens dubte. El que és evident és que no és l'única clau. I penso que en el cas dels fets de l'1 d'octubre del 2017 i la figura del president Puigdemont a l'exili n'és un altre exemple d'aquesta internacionalització. Però també hem vist ara com Nacions Unides ha votat en contra d'una resolució de Nacions Unides amb el tema del Marroc. Vol dir que tampoc podem pensar que arribem els catalans a les Nacions Unides o al Parlament Europeu i ens ho arreglaran. Jo crec que és un trencaclosques amb moltes peces i, evidentment, la internacional hi és i ha de ser-hi, perquè, a més a més, Catalunya no podria viure aïllada, ni voldria viure aïllada del món que ens rodea, que ens envolta, no? Per tant, posats a fer aquesta ficció, diria que, sens dubte, la internacionalització no hi pot faltar-hi, però hi han d'haver-hi moltes més peces que quadrin en el tauler. Canviem de tema una miqueta. Quin és per vostè el llegat polític més important de Francesc Macià? Jo no sóc un historiador, tampoc, que quedi clar. En tot cas, sempre he pensat, per traslladar-ho als anys que m'ha tocat viure, aquests últims anys de la meva vida, que aquesta... Aviam, si recordeu, fins i tot als anys 30, de l'inici de la guerra del cop d'estat dels espanyols del 36, etc., sabeu que hi havia pistolers que es mataven entre anarquistes i comunistes, fins i tot, no?
10 anys abans, Macià els feia seure tots en una taula, o aconseguia que seiessin tots en una taula per posar-se d'acord. I quan en Macià declara la República el 31, ningú li discuteix. És que ningú li discuteix. I no anava d'això, aquelles eleccions. Per tant, havia de tenir un carisma i un lideratge treballat, curtit al llarg de tota la seva vida, com perquè fos aquesta persona respectada. Segur que hi havia molta gent que no estaven d'acord amb ell, però si menys no era una persona respectada. I jo crec que aquest és el llegat polític important, que servia llavors, tenia que haver servit per molt més temps i ens tindria que servir encara avui en dia i de futur també, no? Macià va proclamar la República Catalana el 14 d'abril del 1931. Encara que després acceptés integrar-se dins la República Espanyola, com interpreta aquest gest? Pragmatisme o renúncia? Jo diria que era més pragmàtic que no renúncia. I si no penseu que del 31 fins al 36, quines meravelles d'estructures d'estat es van poder crear a Catalunya a partir d'aquesta república, per molt que estigués dins de la República Espanyola. No les citaré totes, però només, per exemple, les escoles, el moviment pedagògic d'aquells anys, els experts en pedagogia avui en dia diuen que encara no hi hem arribat al mateix nivell del que es va crear aquells anys. Per tant, van ser uns anys, no gaires, però capaços de generar unes estructures d'estat molt bones en tots els àmbits, de la cultura, de la llengua, de l'ensenyament, de la sanitat, etc etc. Hi ha noms catalans internacionals en totes les disciplines d'aquelles èpoques que han triomfat després en el món. No cal dir-ho, músics, Robert Gerard, Pau Casals, etc, Pompeu Fabra, Ventura Gassol, etc. Noms i noms i noms i noms de gent que en aquells anys van poder fer una obra grandíssima. Per tant, el pragmatisme va ser molt bo. Portem ara aquest pragmatisme a l'actualitat. Creieu que els actuals dirigents independentistes haurien d'inspirar-se més en l'audàcia de Macià o en el seu pragmatisme posterior? Home, audàcia en cal, Audàcia, estratègia i sobretot coordinació entre totes les forces polítiques per aconseguir el que volem. Això, sens dubte, és el que fa falta. Moments de pragmatisme ja n'hi hauran, però ens cal encara ser una miqueta romànticament audaços, per dir-ho així, No m'estendré. Podem aprendre avui d'aquella combinació d'idealisme i realisme que tenia el Macià, perquè realment era una combinació d'idealisme per una banda i realisme per una altra. Sí, denota que per tota mena d'acció està bé tenir uns ideals i tenir uns principis i creure-te'ls, estar-ne convençut i tirar endavant. Això penso que és el que en podem aprendre ara i demà passat, no? Són unes formes de fer, jo penso, que humanament són atractives d'imitar. Lluís, vostè ha dedicat la seva vida a la cultura popular, com dèiem al principi. Quin paper hi jugava la cultura en el projecte polític de Macià i d'estat català? Doncs no ho sé, però si abans us parlava d'una mà dreta en temes internacionals, que era Carner Ribalta, a l'altra banda hi tenia en Ventura Gassol. Ventura Gassol, gran home de cultura, que evidentment, en el moment que va entrar com a conseller de Cultura, quan en Macià proclama la República, engega una tasca cultural increïble. Segueix després com a conseller de Cultura, també quan el president és Lluís Companys, i d'aquella època, només per dir una cosa recent que em toca a mi a la vora. Gràcies a ell donar ordres i posar diners, a Ventura Gassol se salven pintures de romànic que ara en diuen aragonès, que era català, les pintures murals de Sixena i les obres d'art. Tot això, sense un Ventura Gassol a la Conselleria de Cultura, no hagués existit. I molts altres temes, Ventura Gassol, gran poeta, nascut a la Selva del Camp, si no recordo malament, i que va fer una obra de govern increïble. Si Macià no estigués molt convençut de Ventura Gassol i del que havia de fer, és evident que s'hauria equivocat. Macià sabia que la llengua i la cultura catalana havien d'anar molt endavant. Llavors podríem entendre que Macià va utilitzar la cultura com una eina de construcció nacional.
Sí, jo crec que Macià ho tenia claríssim, com ho seguim tenint claríssim avui en dia tots. I cada vegada que es fa una nova llei en contra del català o en contra de manifestacions culturals, ens hi hem de refermar. La nostra nació, precisament perquè no tenim estat, seguim sense tenir un estat, té un pal de paller on ens troba tots arreu dels països catalans, que és la llengua i la cultura. Amb Andorra, amb l'Alguer, Catalunya Nord, el País Valencià, les Balears i el Principat, no? Sense la cultura i la llengua no existirien els països catalans. I tots aquells negacionistes que ho neguen és perquè els hi cou, els hi pica i els hi rasca la cultura i la llengua catalana. Sent vostè conseller, havent-se estat conseller de Cultura, si avui Francesc Macià fos un conseller de Cultura, com creu que enfocaria la política cultural catalana? I això ja no és político-ficció, això ja és... Eh, Complicat, home, segur que la immersió lingüística s'aplicaria ràpidament. evidentment. Sí. No? Correcte. Segur que... Mira, penseu que, per exemple, el mapa d'arxius públics de Catalunya, que es crea amb la Mancomunitat, Mhm. s'ha acabat ara, fa 4 dies. Encara faltava construir l'arxiu de l'Alta Ribagorça, si no m'equivoco, l'últim que s'ha construït. Un pla dissenyat ja amb la Mancomunitat del sistema d'arxius comarcals de tot Catalunya. Quan us deia que encara estàvem a les beceroles en segons quins temes. Per tant, el sistema de lectura pública, el sistema d'arxiu, quan dic lectura vull dir el sistema bibliotecari, encara no el tenim ben acabat. Encara no el tenim ben acabat com hauria de ser. En Macià això ho faria acabar ràpid, n'estic segur. Com podem fer arribar a la figura de Francesc Macià a les noves generacions? Més enllà dels llibres d'història, evidentment, i dels noms als carrers. Bé, suposo que sabeu que estic molt implicat amb el projecte de la recuperació i obertura al públic de la Casa Macià Prats de Montllor. Jo espero i aspiro que això sigui un petit gra de sorra. Aquest any vinent, el 2026, celebrem el centenari i de les activitats que es preparen al llarg de tot l'any vinent, n'hi ha una d'elles, per exemple, que és un joc de taula, de l'estil dels que a la gent jove els agraden. No amb una pantalla de mòbil, sinó a la taula i parlant amb els que jugues. Sé que també s'està preparant un còmic. Vull dir que nosaltres esforços farem tots els que podrem. Però, evidentment, som una associació cultural que estem aconseguint al final del finançament de restaurar la casa per començar a buscar el finançament per fer el projecte museogràfic. Un projecte museogràfic que esperem atractiu, amb uns grans audiovisuals i fet de manera que pugui agradar a totes les edats. Jo penso que gent jove hi és, i n'hi ha, i en les últimes setmanes s'estan veient moltes coses interessants que s'estan bellugant, i per tant la gent jove també té ganes de descobrir i de conèixer allò que no se'ns ha explicat prou bé a les escoles. Fem ara una mica de paral·lelisme amb el present. Vostè mateix va haver d'exiliar-se després del 2017. Quan pensa en Macià i en els exilis d'abans, sent que hi ha un fil que uneix aquestes experiències? Bé, el fil dels exilis a Catalunya hi és, com us deia, des de fa molts segles. I entre Macià i un servidor, amb tots els respectes i falsa modèstia, hi han hagut exilis als anys 70. L'independentisme combatiu dels anys 70 té que marxar a l'exili. I quan el famós i estimadíssim, ara que tothom estima, jutge Baltasar Garzón s'apropen les Olimpiades de 1992, hi ha gent que ha de tornar-se a exiliar. O sigui, i no estem parlant del 1920, ni del segle XVIII, ni del segle XVII, ni del XVI, ni del XV, que hi han hagut exilis al llarg de tots aquests temps. Per tant, clar que hi ha un fil, però no per mi no, un fil pel país. I que sortosament, tristament, per aquesta frontera que ens van posar entre Catalunya Nord i el Catalunya del Sud, a vegades, en aquests exilis, ha anat bé poder travessar la ratlla i a l'altre costat sentir-te refugiat de la persecució espanyola. Quan Catalunya Nord i Catalunya Sud era una única Catalunya, els que marxaven a l'exili com a mínim havien d'anar fins a Dijon o a Avinyó per sentir-se no perseguits, en definitiva, no? Per tant, també és veritat que també la frontera aquesta que ens han posat ha servit perquè gent del nord
pugui venir cap al sud i escapar dels nazis, per exemple. Vull dir que les fronteres molesten, però a vegades també ajuden a poder-te sentir refugiat. El fil hi és, però no per nosaltres, Macià Puigdemont, El fil hi és de segles i segles. Macià va fer de l'exili un espai d'acció política i diplomàtica. Com s'aconsegueix mantenir viva la causa d'un país des de fora? I això ho feu vosaltres tres, vull dir, en Carles Puigdemont, el Toni Comín i vostè mateix. No, el que em diguis de vostè, no, modestament no sé si és tant el que podem fer. El president Puigdemont, evidentíssimament, juga un paper, segueix jugant un paper determinant amb la política catalana. També hem de pensar que els anys, per exemple, els exiliats del 70 o del 92, del segle passat, no tenien els mitjans de comunicació que tenim ara. Que jo ara mateix pugui estar compartint una tertúlia agradable amb vosaltres a Sant Feliu de Codines, amb població amb la qual hi tinc una gran estima i bons amics, això és un tresor. I no cal parlar anant amb la telefonia, amb el telèfon mòbil i amb una targeta de crèdit a la butxaca. Són exilis molt diferents. No per això són menys exilis, però sí que, evidentment, ens permet. Quan em llevo, soc dels que em llevo d'hora, com deia en Guardiola. El primer que faig és mirar tota la premsa de forma digital. Mirar-la, no, llegir-la. I per tant em poso al dia. I durant el dia, entre diferents connexions, telefonades o visites, tens una imatge del que passa, penso que molt real. Ens sentim lluny, però molt diferent de ben segur que el que Macià i en el seu exili podien sentir-se, no? Això sí que és molt diferent. Tant llavors com ara, Europa ha mirat amb prudència o distància la qüestió catalana. Creu que la història es repeteix? Sí, perquè Europa, quan es configura aquesta Europa que sempre hem defensat, al final som molt europeistes, però aquesta Europa no deixa de ser un club d'estats. Un club d'estats que es belluga pels interessos que té cadascú d'ells. Deu ser lícit, no ho poso en dubte. En tot cas, els clubs privats, aquests estats que es maneguen el que els hi convé quan els hi convé, fa que a vegades veiem aquest immobilisme, per exemple, davant de guerres molt properes que estem visquent, aquest immobilisme o subordinació, a la millor amb el que diuen des de l'altra banda de l'Atlàntic, aquest immobilisme que tot el que interessa són els tants percents d'arancels comercials d'importació i d'exportació. I després resulta el que m'estic trobant ara a la Casa Macià, un exemple, que les normatives de seguretat en una instal·lació elèctrica d'un museu no són les mateixes de tota Europa. On està l'Europa? Si no hi ha ni una normativa de seguretat d'instal·lació elèctrica unificada. O sigui, Europa només hi és quan convé. En moltes coses encara no hi ha una Europa com ens caldria. Jo puc dir, per sort, que almenys el sistema judicial, jurídic, legislatiu europeu a nosaltres ens ha salvat. Segurament és de les coses que més bé ha fet Europa en la seva construcció, però a Europa li queda molt per construir. Ara deia això de les normatives de seguretat amb electricitat, però és que sembla una tonteria, oi? Però això ho pots aplicar-ho a moltes altres coses que veus que Europa no està pensada tant pels ciutadans, sinó per defensar-se entre ells, aquest club d'estats. I no s'atacaran mai entre ells, aquests estadistes, A dia d'avui, què diria Macià davant de la situació actual de Catalunya i Europa? Aquesta és la fàcil. Aquesta és la fàcil. Bé, el que diria també és que des de la Segona Guerra... Abans us parlàvem del final de la Primera Guerra Mundial. Si parlem de després de la Segona Guerra Mundial, del mapa que hi va haver-hi polític, administratiu, després de la Segona Guerra Mundial, amb ara, ha canviat molt també. O sigui, hi ha hagut oportunitats perquè moltes nacions adquirissin la seva independència i es poguessin realitzar plenament sobirania, no? Per tant, l'oportunitat de que es creïn nous espais de nacionalitat, amb estat propi, no està tancat ni blindat. Per tant, jo crec que Macià el que faria és, ara és molt acusat de dir-ho, jo crec que si ara fos Macià vol dir que portaria molts anys viscuts i en sabria encara molt més, buscaria el moment ideal, el moment que la conjuntura fos més propícia. Per seguir-ho intentant,
Ara té a Francesc Macià davant. Quina pregunta li faria? Jo diria... Senyor Francesc Macià, vol que vagi amb la columna que ha de travessar el Coll d'Ares o amb la columna que ha de sortir des de Sant Llorenç de Cerdans per anar cap a Olot? Quina imatge personal o simbòlica de Macià li sembla més poderosa? El conspirador de Prats de Molló, el president que proclama la república o el vell avi que somriu des del balcó de la Generalitat? Bé, no voldria quedar-me en una despreciar cap de les altres, diguem-ne, no? Perquè en la seva faceta de conspirador era un gran estadista, ja us ho he dit abans, no? I quan té aquest somriure en el balcó de la Generalitat és perquè a baix, a la plaça Sant Jaume, no hi cabia ni una agulla. Per tant, hi havia una vibració i un moment d'emoció que em puc imaginar, tot i que jo em vaig viure uns altres, no? I la figura de l'avi, estimada, suposo que on es queden més ben plasmades en totes les fotografies i imatges en moviment que queden del seu enterrament, no? Va ser un enterrament, deien que si tot Catalunya plorava al seu enterrament. Per culpa d'una apendicitis perforada que li va provocar una infecció general, mor prematurament. Era gran ja, evidentíssimament, però no era moment de tenir una apendicitis en aquells instants. En tot cas, tot suma, perquè de ben segur com a persona humana, devia ser molt proper amb la seva muller i família. Com a estadista no és fàcil, m'imagino, ser estimat per tot el teu poble i poder ser conspirador, estratega i lluitador per allò, la causa que vols, és un triangle perfecte, això, Abans ha sortit ja la Casa Macià. Vostè és el president del projecte Casa Macià, un espai que s'està transformant en un museu dedicat a preservar la memòria d'aquell moment clau de la nostra història. Justament és la casa on Francesc Macià va preparar els fets de Prats de Molló, un episodi decisiu en la lluita per la llibertat de Catalunya. Ens podries explicar més o menys com neix aquest projecte, quina importància té per a la nostra memòria col·lectiva i com volem que la Casa Macià esdevingui un lloc viu, obert i inspirador per a les noves generacions? Aquesta casa té molta proximitat amb la frontera, de Prats de Molló a Coll d'Ares, que és la frontera, és molt pròxima, i per tant travessar el Coll d'Ares i anar a parar a Molló i al territori del Ripollès, o sigui, geogràficament estava ben triada aquella casa per tal que s'instal·lés allà l'Estat Major i un grapat dels seus conjurats que havien jurat fidelitat absoluta i havien jurat donar la vida si feia falta per Catalunya. Ens semblava que aquesta part de la història estava poc explicada. I, per tant, un grup de persones es constituïm en una associació, que aquest fet és una de les tradicions més antigues de Catalunya, fer-nos associatius, fer associacions, i ens posem a treballar per aconseguir aquesta restauració. Aquest centre de memòria històrica vol ser un centre viu, perquè, per exemple, a part de l'exposició permanent que us deia abans que anem a treballar aquest any que ve, doncs aquest centre de memòria històrica disposa d'un prat fantàstic de 1.000 metres quadrats, horitzontal i ple d'herba. Disposem d'un escenari a l'aire lliure amb un petit amfiteatre natural al davant i disposem d'una sala que no ocuparem, que la dedicarem a exposicions temporals. Vull dir amb això que a part de que es pugui visitar i fer donar a conèixer aquesta part de la història, pretenem que durant l'any hi vagin passant coses, vagin canviant les exposicions, hi hagin concerts, presentacions de llibres, festes populars, etc, no? Jo crec que tenim tots els condicionants perquè això faci bé i totes les ajudes, si algú que ens escolta o ens veu ens vol ajudar, que no es reprimeixi en absolut, que vagi a la web casamacià.cat, ajudi d'una forma puntual o fent-se soci, que és, com us deia, aquesta tradició tan antiga que tenim els catalans, de fer-nos socis d'allò que volem que tiri endavant. Jo espero que sigui un èxit i que agradi a tothom i que, a part dels donatius econòmics, penseu que cada mes hi anem una vintena de persones a treballar-hi voluntàriament. No fem aquelles tasques que han de fer professionals, evidentíssimament, però vull dir que hi ha molta gent que hi ha anat passant al llarg d'aquests 3 anys en aquestes trobades de voluntaris i que el que ha pintat una porta o ha rascat un ferro o ha col·locat o ha tallat un arbre mort que havia caigut al terra, etc.,
tothom se sent el projecte seu. Alguns hi posen diners si en tenen, d'altres hi posen hores de feina si en disposen. Hi ha, per exemple, un voluntari que ve i està restaurant tot el terres de fusta de la casa. Increïble. Increïble, vull dir que està bé perquè tothom ve a fer... L'últim dia que hi érem, una anècdota més, i acabo. Va venir una senyora, una dona que jo no coneixia i que va resultar que era vitrallera i s'han portat dues làmperes velles que hi havia rovellades, dues làmperes en vitrall que hi havia penjades a la casa, que no sabien ben bé què n'havíem de fer, i diu, no, me les emporto jo, netejaré el rovell amb ultrasons i restauraré aquest vidre que fos en plom. Miracles, miracles. No havíem convidat una senyora perquè fos vitrallera, però ella arriba, troba el seu tros de terreny en què se sent contenta i cada cop, quan vegi aquelles làmperes enceses col·locades al seu lloc, estic segur que ho dirà amb els seus amics o familiars. No? Aquelles làmperes les he arreglat jo. Doncs això és el que fa que un projecte sigui comunitari, participatiu, col·laboratiu i que tothom se'l senti seu. Recordem altra vegada la web, sisplau, per qui estigui escoltant el programa i que vulgui o fer-se soci o col·laborar d'alguna manera, que ho pugui veure. Molt fàcil, casamacià.cat. Perfecte, doncs ja ho deixem aquí dit. Finalment, Lluís, què creu que encara ens falta per fer realitat d'aquella Catalunya lliure que Macià somiava fa 100 anys? Ens falta una de les peces que en algun moment l'hem tingut i que ara sembla molt llunyà, però vol dir que el podrem tornar a tenir, que és aquest treball conjunt, transversal, des de diferents ideologies i des de diferents moviments associatius importants a treballar conjuntament. Perquè Europa ens fallarà o no ens fallarà. A Espanya ja sabem com funciona i com reacciona. Per tant, ara ens cal tornar a seure tots junts en una taula que per mobles no faltarà. Si no hi ha aquesta unitat, cap secció política o associativa pel seu compte aconseguirà anar molt més lluny. Tots junts ho vam fer-ho i quan calgui tots junts ho hem de tornar a fer. No crec que hi hagi altra fórmula màgica. Doncs, Lluís Puig, moltes gràcies per aquesta connexió d'avui. Han sigut 45 minuts. Un plaer poder-lo entrevistar amb preguntes no fàcils, alguna de complicada. I digues. Tornarem a estar en contacte amb Sant Feliu de Codines a finals del mes de gener per un altre personatge il·lustre, que és en Pompeu Fabra. No m'he perdut mai les jornades Pompeu Fabra. Ho sé, per això ho dic. I que l'any vinent, a més, passaran coses a Parada de Conflent. Ho sé perfectament, soc el grup que està amb el Lluís també. Per tant, felicitats també per aquestes jornades. Felicitats a vosaltres. Gràcies. Gràcies, fins una altra, i moltes gràcies també a Roc Fernández, que ha estat aquí a l'estudi i per fer-nos d'enllaç amb aquesta connexió. Un plaer i fins aviat. A veure. Despedim el programa fins la setmana que ve a Més Ràdio, amb més Tal com Raja. Bona nit, salut i ràdio.